El centre de programes Cabestan té dues branques. Una que és una part d'habitatge en pisos assistits per jovent extutelat i una part d'un espai socioeducatiu també per joves extutelats. Pel que fa a la part d'habitatge, tenim 14 places per nois i noies que ens venen derivats des de l'administració. Hi ha presència educativa 24 hores tots els dies de l'any. Poden estar aquí des de 18 anys fins als 23. Per què fins als 23? Per afavorir els processos formatius que siguin a mig i llarg termini. Llavors, això vol dir que el perfil de joves que tenim aquí o bé estan estudiant a la universitat o bé estan fent cicles formatius de grau superior. Cada jove ha de signar un pla de treball que es va realitzant cada 6 mesos on hi ha una sèrie d'objectius que ells han d'anar assolint per poder continuar vivint aquí. La part de l'espai socioeducatiu ofereix tallers, formacions, activitats per a jovent extutelat, que funciona una mica com si fos un espai jove, no? Un centre cívic per a joves, i intentem oferir una programació que toqui els diferents àmbits de la vida del jove. Oferim servei a tota Catalunya. La idea és que a mig termini el jovent extutelat tingui l'espai com a referència, no? Que a banda de poder participar dels tallers que nosaltres oferim, ells puguin venir aquí a fer consultes, a preguntar, el que necessitin.